Bon vespre. La Policia Nacional investiga un presumpte homicidi a Palma. El cadàver s'ha trobat avui hora baixa a una zona boscosa de Son Rapinya. Es pensa que podria pertànyer a una persona indigent. Tot un ampliarem aquesta informació i també vos parlarem de la marxa per l'educació que ha començat avui de matí a Inca i que ha arribat fa poc més de dues hores a Palma. La marxa organitzada per l'Assemblea de Docents i en defensa de l'educació en català ha arribat a través les 6 a Palma, on ha confluït amb la Diada per la Llengua organitzada per l'Obra Cultural Balear. 10.000 persones hi han participat, segons l'organització, 5.000 d'acord amb delegació de govern. Novetats en el cas que investiga un presumpte frau de les subvencions de cursos de formació per desocupats de les Balears. La quantitat defraudada podria ser milionària i superar fins i tot els 10 milions d'euros. El cas se centra en les ajudes que rebien entre els 2004 i el 2011 els sindicats UGT i Comissions Obreres i les patronals CAEP i PIME. Tràgic recompte de víctimes al Nepal. La xifra de morts pel terratrèmol que ha sacsejat avui al país supera ja el milenar. Aquest número, però, podria continuar augmentant en les pròximes hores. De moment, no hi ha constància de cap víctima espanyola. El sisme és ja el pitjor que ha viscut la zona en els darrers 80 anys. I en els esports, bon vespre. El Mallorca juga ara mateix a Somos contra el Tenerife. En els 32 minuts de partit, el resultat és d'empat a 0. Albert Riera ha començat per primera vegada a 11 titular. A primera divisió, el Barça ha guanyat el derbi contra l'Espanyol per 0-2 amb gols de Neymar i Leo Messi a la primera part. L'Atlètic de Madrid s'ha imposat 3-0 a l'Elx. A segona B, empat de l'Atlètic Balears, un gol contra l'Espanyol B. Primer han marcat de penal a la Blanc i Blaus amb un gol de Fullana en el minut 4. Han empatat els Pericos en el minut 61. I en ciclisme, l'anglès David Cregan ha estat el més ràpid a la Mallorca 312. Ha estat el primer després de 8 hores i 52 minuts en una jornada en què 3.000 ciclistes de 37 països diferents han fet la volta a Sitges.